no ho sé com em definiria, però el que m'agradaria ser és una persona que se sent útil i que, a més, és, en la mesura del possible, una bona persona. París, Texas. Per exemple, un diumenge amb els meus fills i amb la meva dona, amb una estona, a més, per poder llegir. Mira, últimament m'agrada molt la pintura modernista. M'agrada, per exemple, molt Rossinyol o Casas. Altres coses que m'agraden, la música de Bach i, per exemple, llegir les idees d'Isaiah Berlin. Per mi, la democràcia és un sistema per prendre decisions, la més important de les quals és poder canviar aquells que administren la cosa pública. L'U Gran. Hi ha d'altres, l'U Gran i molts d'altres, per exemple, Johan Cruyff. Mira, un personatge col·lectiu que seria la bona gent que ha estat víctima de la història, especialment en el segle XX. Si fos un personatge, per no sortir del segle XX, segurament Winston Churchill. És difícil endevinar quins seran els valors del segle XXI. Segurament no seran gaire diferents dels que hi ha hagut en el segle XX, tot i que el segle XX no ha sigut un segle gaire afortunat des d'aquest punt de vista. Jo diria que la llibertat, segur, la lluita contra les injustícies i segurament un valor emergent serà, o ja és, i serà encara més, la consciència de que hem d'administrar de forma adequada i intel·ligent els recursos naturals i del planeta. El catalanisme és una expressió d'un anhel de llibertat. No hi ha llibertat individual sense llibertat col·lectiva. Per tant, jo ho definiria com un anhel de llibertat.